Teniu aquest nom perquè probablement no n'heu menjat mai, però en el futur en menjareu, i encara no ho sabeu. Es diu mongeta alta de la moda. És una varietat catalana, autòctona, que existia aquí, però que va desaparèixer, i lamentablement una espècie desapareix ja no es pot recuperar, a no ser que passi el que ha passat aquest cop, que és que, per sorpresa, per una carambola, ha acabat reapareixent al Canadà, Cristina. Sí, es tracta d'un llegum que es cultivava a Catalunya fins a principis del segle XX. És una varietat de mongeta que és molt semblant a la mongeta de ferradura valenciana, però què va passar? Que es va deixar de cultivar, va anar desapareixent mica en mica, i llavors l'últim registre que es va tenir era dels anys 50. Doncs bé, un català que es va exiliar al Canadà després de la Guerra Civil es va endur llavors d'aquesta varietat de mongeta a la maleta, les ha mantingut durant tots aquests anys, i ara tant el Casal Català del Quebec com també l'entitat Espigall treballen per recuperar aquesta varietat. I atenció, perquè d'aquí a no gaire temps la podríem tornar a tenir a taula. Aquest veí es diu Joan Roig i, de fet, la història d'aquesta varietat de la mongeta, Sandra, és la seva història de vida, la seva història personal. Sí, el Joan va néixer el 1923 aquí a Vila-seca, el 56 va emigrar al Canadà, allà es va guanyar la vida com a cantant, com a actor, però a les seves estones lliures cultivava al seu hort, entre altres coses, aquesta mongeta alta de la moda, i a més, Xavi, la va repartir entre els seus veïns. Fa uns anys es va posar en contacte amb el Casal Català del Quebec perquè volia tornar aquí a Catalunya, un somni que, per desgràcia, no va poder complir abans de morir, però que la seva mongeta sí que farà aquest recorregut de tornada a Catalunya. Ens vam assabentar amb ell que havia estat cultivant una mongeta i ell anomenava Alta de la Moda. Google, Alta de la Moda, mongeta Catalunya, i vam acabar amb un estudi de l'Espigall, del Jordi Puig. Ens va enviar un correu electrònic i em diu: hola Jordi, no ens coneixem, però he fet recerca per internet d'una mongeta que es diu de moda, em podries donar informació? Clar, jo primer vaig pensar que no pot ser. És a dir, com pot ser que una mongeta que jo vaig documentar dels anys 30-40 a Catalunya, que sabíem que havia desaparegut, i aquest senyor que no coneixem de res ens diu que ell la té. I clar, va ser molt sorprenent. Ens vam demanar de portar-la cap aquí i reproduir-la per realment veure si era o no era aquesta mongeta que s'havia perdut feia anys. Quan el Joan la va portar al Canadà, la va repartir per la seva comunitat a Rimouski, i hi ha diversos cultivadors que la fan. S'està cultivant com a mínim des dels anys 70 al nord del Quebec, i ara, si tot va bé, tornarà a conrear-se a Vila-seca. El Joan ha estat el vector, és a dir, ha estat el transportista i el dinamitzador d'aquesta varietat. I realment el millor homenatge que podíem fer a Joan Roig Gener, ell que no va poder tornar a Catalunya com era el seu desig. La mongeta a la moda li va servir per estar en contacte amb Catalunya i per tenir un referent que el fes estar a prop, diguem, de la seva terra. Els investigadors treballen ara per produir tantes llavors com sigui possible perquè tornin a camps com aquest, com el d'aquesta família de Vila-seca que la recordava i que ja es prepara per tornar-la a plantar. Que en totes les cases la feien i tots els pagesos la plantaven, que eren els primers cèntims que es feien aquí a Vila-seca, que molta gent la passava molt justa, no és com ara. I era bona? I era bona, sí. Si quasi totes les cases a la nit, el primer plat era pataca i bajoca, i en quant un tallet de llonganissa o un tallet de carn. Jo quan vaig néixer, ja quasi que vaig néixer sota la bajoquera, perquè els meus pares eren pagesos i clar, jo tenia d'anar allà on anava el papa i la mama, m'entens? I ja està. I llavors ara m'ha fet molta il·lusió tindre una altra vegada la bajoca de moda, la llavor per poder-la plantar. Però clar, el clima aquí ha canviat moltíssim. No dic si podrem tindre la bajoca al plat com tenien abans. Ara, tot ho intentarem a fer.